Benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en aquest dimarts-dilluns o dilluns-dimarts, no sé ben bé el que és, però ja és una bona notícia, crec jo, començar la setmana amb una activitat com la que ens convoca a tots avui. No? Amb el cicle dels espais de gestió del coneixement, 31a edició, doncs volem posar sobre la taula sempre aspectes que en definitiva ens facin reflexionar i pensar. I jo crec que és una molt bona manera de començar la setmana reflexionant, i és molt positiu, i més avui que treballarem sobretot això, la positivitat com una manera d'entendre el món, en definitiva veure l'ampolla mig plena o mig buida. M'agradaria que sempre siguessin tots més aviat positius que negatius, però ara el nostre conferenciant, que el presentaré, doncs ens donarà eines i reflexions realment per ser una mica més positius a la vida. Bé, avui tenim la sort i el privilegi de comptar amb nosaltres amb el senyor Alejandro Gustavo Piccirelli, doncs, que és tota una persona d'un gran reconeixement acadèmic, intel·lectual, en el camp del pensament, que l'aboca de manera molt, molt global, en molts aspectes, però m'atrevia a centrar-ho en l'àmbit de l'educació, l'àmbit de la universitat, l'àmbit del que podríem dir els nous mitjans, la tecnologia, en definitiva. Jo us recomano que avui en dia, com gràcies a aquests mitjans, tenim la capacitat de tenir informació de forma immediata, doncs ahir mentre es feia una mica de caravana anava escoltant vídeos de YouTube del doctor, i realment la capacitat de comunicació, de fer pensar, d'encoratjar el públic, no ens deixarà indiferents. Aprofitem la sessió d'avui. El doctor Piccirelli és llicenciat en Filosofia per la Universitat de Buenos Aires, és màster en Ciència dels Sistemes a la Universitat de Louisville, Estats Units, i a més màster en Ciències Socials per la Flasco. També desempenyà actualment professor titular de la Càtedra de Datos, Telemàtica i Informàtica en la carrera de Ciències de la Comunicació de la Universitat de Buenos Aires, i també ensenya a Flaxo, i a la Universitat de Sant Andrés. És coeditor també d'un diari digital online, Interlink Headlines News, que també recomano que li dongueu un cop d'ull quan tingueu ocasió. Té una gran activitat en quant a publicació de llibres, citaré alguns perquè ens podíem allargar massa, jo crec que val la pena més escoltar-lo amb ell que no pas a mi. El projecte de Facebook i la postuniversitat, Los nativos digitales, l'any 2009, Internet, Metacultura, la generació Nascat, en definitiva una sèrie de llibres que és recomanable també la seva lectura. També fa tasques de consultor internacional i té un pensament, com deia, molt extens, en definitiva, aquests àmbits que acabo de conèixer. Sense més preàmbul, doctor, quan vulgui, prengui la paraula.